A casa, quan escoltem una codinenca on parlem d'ella, el meu germà sempre em diu que tinc molt mala sort i que sóc molt gafe, perquè l'any que vaig col·laborar amb el Tu Jugues, ja fa 3 anys, vam anar a narrar un partit del sènior a Sant Bartomeu del Grau, que s'hi jugaven pujar de categoria, i amb un empat ja passaven, i justament van perdre. I crec que el Sant Bartomeu del Grau no era dels millors, per no dir que anava a l'últim, i sempre que parlem de la ràdio o l'escoltem, el meu germà em diu és que si vens a veure el sènior, no el narris, perquè tens mala sort, millor el miris, i si vols ens animes, però lo just. Doncs va ser molt xocant el dia que tenia programa i tot anava perfectament fins que ningú sap per què, i deu ser aquesta la màgia de la ràdio, doncs va deixar de funcionar tot. La qüestió és que el dia següent doncs, tot anava, però en fi, com aquell era un programa una mica especial, la Cova d'en Plató, doncs, bueno, suposo que és el programa on tocava fer-ho. Molt bé, doncs jo recordo el primer programa que vàrem fer de l'Anem a la muntanya. Havíem preparat una entrevista prou llarga i entrevistàvem el Pep Parés, el director de la Pirena i fill de Sant Feliu, de Can València, i precisament la primera pregunta que li vam fer va ser com ha sigut l'evolució del Pep Parés de Can València en el transcurs fins que ha arribat a director de la Pirena. I allò de la inexperiència del primer programa i de no haver fet mai entrevistes, doncs ens va tenir quasi bé, amb aquesta pregunta ens va tenir quasi bé tot el programa. O sigui que la segona pregunta pràcticament no la vam poder fer ja. Per mi el meu pas per Ona coincideix amb un cicle personal. Vaig començar explicant contes per nens petits, que és una de les meves aficions i ho feia a casa. Després vam fer La Xarranca, que era un programa per nens, i així explicàvem, intentàvem ajudar pares i mares que estaven com nosaltres, però com que els nens també van créixer, doncs vaig acabar fent un programa de cuina que es diu Que es cou, i aquí és on es tanca una mica el cicle, perquè vaig començar explicant contes per ells i ara la tinc de col·laboradora. Jo ara faig una petita secció en el programa i explico com fer cuines pels nens i sempre faig algun plat de xocolata. Doncs amb les retransmissions del hoquei sí que n'hem vist de tots colors i hi ha molts llocs, hem fet viatges per tot arreu, però de fet era una de les primeres que fèiem amb el Ton. Vam anar a Sitges, un partit bastant tens, per dir-ho d'alguna manera. Al final van acabar estovant-se el delegat i l'entrenador del Sitges contra, em sembla que era l'entrenador Sant Feliu, el Paco i el Pere Turón. Jo estava allà fent fotos, el Ton quasi em va haver d'enganxar perquè no em caigués un cop de puny. Al final van acabar tallant-nos el llum, vam acabar la transmissió, diguéssim, així en sec, perquè estava tot una mica tensionat, van acabar tallant-nos el llum i ens vam quedar amb la transmissió així una mica a mitges. Va començar comentant la notícia que Adam Silver, el màxim dirigent de l'NBA, va ser nomenat una de les 100 persones més influents del món, fins que ens vam començar a qüestionar què era el que realment influenciava a les persones de les nostres generacions i a les persones d'avui en dia. Fins que el Jordi, un dels nostres tertulians, va començar a parlar d'una persona que realment el va influenciar, que va ser l'escriptor Eduardo Galeano, que va fer un discurs realment emotiu, i això va coincidir que va ser 2 dies o 3 després de la seva mort. El Fede, que era el nostre tècnic de so, va tenir l'habilitat per ficar una música bastant emotiva, bastant trista, i va quedar un moment realment maco dintre del que era un programa de bàsquet, saps? Que estàvem parlant del director de la NBA, vam començar a parlar d'un escriptor i dels seus valors morals que transmetia a la gent i als seus lectors. Una de les coses que recordo del principi de la ràdio és que amb l'Àlex vam tenir la idea que a cada hora sonés la meva veu dient l'hora que era. És la 1, són les 2, són les 3... Nosaltres teníem les idees molt clares, però la informàtica no ho tenia tant. I el sistema a vegades embogia i començaven a sonar les hores desordenadament. Són les 3, són les 5, són les 2, són la 1, tot barrejat. Alguna hora, a la tarda, sonava que eren les 10, mai quadrava.
fins al dia que va quadrar. I sonava tant a l'hora que una senyora em va venir a preguntar si venia cada hora a l'emissora a dir l'hora que era. Que ja n'hi han passat d'hores aquí, però tant com això, no tant. Per tant, per moltes hores, per molts dies i per molts anys, Ona Codinenca. Bon dia. Bueno, en principi, el tema de la ràdio, el sent directe, tot i que sembla molt fàcil quan veus els professionals, com ara els que tinc aquí davant, i no ho és, us ho asseguro que no ho és. Me recordo d'un programa que vam tenir en directe, clar, l'Arnau Ramírez, i a l'hora de presentar-lo com a regidor vaig canviar els ajuntaments, Ajuntament de Rubí, Ajuntament de Sant Feliu de Codines. Quan va entrar la seva parella, el Rubén, per la ràdio, li anava dient: Rubén, em sents? I el Rubén, que estava al costat, em deia: sí, el que no sé si et sent l'altre. Bueno, va ser d'aquells dies que deies: sisplau, esborra tot i comencem. I no ho van esborrar i es va emetre. I bueno, aquí estem, per el que vulgueu. Gràcies. Bé, doncs la meva anècdota és que quan em van dir per col·laborar a l'Anem a la muntanya em va fer certa gràcia perquè d'adolescent havia fet un programa amb els amics a Ràdio Taradell, que és el poble d'on soc, i mira, al estar aquí em van dir això, i doncs mira, tornarem a anar a la ràdio. I l'anècdota del programa en el que estic és quan vam entrevistar l'Edurne Passavant, que té un currículum tan llarg que quan vaig fer tota la introducció, que ja havia explicat tota la seva vida, ja no hi havia preguntes per fer. Hola, què tal? Vull recordar jo, com a anècdota, el dia que vam anar a recordar el 20è aniversari de l'incendi dels Cingles de Bertí. I resulta que ho vam fer al cim de les Àguiles i va començar a ploure molt fort. I aleshores van haver de recollir-ho tot, però tot i així no va donar temps i la gent va sortir força xopa d'allà. I ara vull felicitar a Ona Codinenca pels seus 10 anys i que en pugui celebrar molts més. Què he de dir jo d'Ona Codinenca? A part de que me la sento meva, encara que no hi sigui, el record que tinc és dels inicis, sobretot del Tu Jugues. La sintonia la vaig portar de Vilassar Ràdio quan treballava allà, ja fa 10 anys, que encara no tenia ni nens, i bueno, estava acabada de casar, estava a punt de casar-me, que per això va ser un dels motius que no vaig continuar aquí. Però sempre que heu volgut i sempre que volem i podem, doncs aquí estem, vull dir que ja veieu que amb el pregó també és una de les altres memòries que tinc i que res, més a dir, felicitats i per molts anys més. Hola a tothom. Com sabem, a la vida hi ha moltíssimes vivències i la meva vivència perfecta de la ràdio és que vaig començar per una casualitat. Resulta que teníem un locutor que es va quedar fònic, jo estava amb els meus companys preparant vivències i em van dir: per què no vens tu? I vaig pensar: ostres, no ho sabré fer. La veritat és que es van arriscar amb mi i jo m'ho he passat tan bé que estic disposada a continuar tenint vivències amb tots vosaltres. Felicitats, Ona. Són 10 anys. Més que una anècdota, potser esmentar breument que aquells que hem tingut que agafar les maletes per viure a estranger, ens és molt agradable sentir veus familiars que ens traslladen, encara que sigui per uns moments, a la terra del nostre origen. Gràcies a tots els que, amb la vostra dedicació, continueu fent el llegat de ràdio més gran. Des de la província de Jilin, a Xina, una forta abraçada. El Narinan va ser una passada. Van ser 2 anys molt intensos i tinc molt bons records. I un d'ells és quan entràvem, ens assèiem aquí a les taules, bueno, a la ràdio antiga, i ens miràvem al Pavlin i se'ns il·luminava la cara i havíem de parar els micros i fèiem sorolls i era tot un desastre, però recordo moltes anècdotes i una de les que recordo era la llegenda de Sant Jorge, de Sant Jordi en castellà, que va ser espectacular, un par de riure, i el dragón és de Caldes, i que viene el dragón, i que viene el dragón, i va ser molt bo. I no sé, res més, molt narinant, i el tornaria a fer. Si vols, Judit, el tornaria a fer. Bueno, jo, a la ràdio codinenca l'estic molt agraït perquè gràcies a ella vas
trobar de donar-me a conèixer a personal d'aquí de Sant Feliu i a la vegada també en conèixer perquè al principi fèiem dintre de lo que eren els apartats parlem del Barça, parlaven sempre teníem un invitat i aquell invitat barcelonista, inclús no barcelonista, doncs sempre donava el seu punt de vista i és el que em va permetre de fer-me conèixer i conèixer molt gent. Bon dia, la meva experiència a Ona Codinenca ha sigut molt bona. Vam començar fent un programa que es deia Arran i Arreu. La meva secció era La Vella, que consistia a imitar gent del poble, gent agrícola, gent ben parida. Bueno, va haver-hi gent que no li va agradar gaire perquè es van ofendre. Ja va haver-hi gent que sí, que els hi va fer gràcia que els imités. I bueno, la meva secció va ser aquesta i el meu so era el...